Señor presidente, contundencia. Y la contundencia se llama BOE, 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 BOE. Pónganse las pilas. Ustedes, señores socialistas, señor Sánchez, nos hacen decidir entre susto o muerte. 23J fuimos elegidos para transformar, para avanzar. Queremos seguir avanzando. Al meu petit país, les Illes Balears, la tolerància, la corrupció és zero, perquè el Partit Popular l'ha esgotada, el senyor Canyelles, el senyor Mates, el senyor Rodríguez, el senyor De Santos i un llarg etcètera de corruptes del Partit Popular. Per tant, cap lliçó del Partit Popular en corrupció. Cal que generem confiança, perquè vostès estan generant frustració i manca de confiança entre els nostres votants, entre la nostra gent. La confianza es clave para poder seguir haciendo las políticas y para eso le proponemos 3 medidas claves. La primera, el bloque de medidas anticorrupción, esta agenda anticorrupción, que no se quede en el papel, que se convierta en realidad y que sea rápido. Señor Sánchez, BOE, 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 BOE. La segunda, la agenda, los acuerdos de gobierno, se tienen que cumplir ya. Cumpla los acuerdos de gobierno. Cumpla con la agenda democratizadora que usted ha aparcado y está cogiendo polvo. Cumpla con la agenda para las Illes Balears. Y la tercera, coherencia. Coherencia con lo que estamos haciendo. En política la coherencia és clave. No podem estar dient que aquests fatxes són negacionistes i al mateix temps a les Illes Balears que AENA ens exploti, ens dugui per damunt dels nostres límits ambientals i socials, tot per guanyar més dobbers, senyor Sánchez. No podem admetre i criticar els fatxes del PP i de Vox que deroguen la llei de memòria històrica a les Illes Balears quan vostès no estan avançant en la llei de memòria històrica